comencem en aquest nou apartat del Competing 2, que serà el treball amb el processador de textos. D'entrada, treballarem amb diferents processadors. Penso que de la mateixa manera que ho hem fet els 2 darrers anys a l'escola, treballarem amb programari comercial, és a dir, treballarem amb Microsoft Word, però també donaré l'opció a qui vulgui pugui utilitzar LibreOffice. És a dir, que les instruccions, les fitxes estaran fetes per treballar amb Word i també per treballar amb LibreOffice, amb el Write de LibreOffice. Què ens podem trobar? Que tinguem diferents versions de Word. Sabeu que darrerament s'ha anat canviant molt de versió, totes són similars, sempre canvia alguna cosa, però en el moment que algú tingui una versió una mica canviada, feu la consulta i ja està, no passa res. D'entrada, el que farem és començar pràcticament des de zero. Penso que, tot i que el Competing inicial i el primer, que no sé si l'heu fet o no l'heu fet, però en el cas que comenceu ara, ja s'entén que alguna cosa de procés de textos heu fet o amb algun programa o altre, però començarem des de zero i el que faré avui és explicar-vos amb línies generals com van les 4 coses bàsiques del processador. Veurem que tant les podreu trobar a LibreOffice com a l'Office. D'acord? Bé, doncs comencem. El primer que trobarem quan obrim el Word és una pantalla similar a aquesta. Aquí tenim l'inici, documents nous i obrir. Tenim aquestes 3 opcions. I aquí tenim del document, si volem començar amb un document en blanc, que és el que farem moltes vegades, i tota una sèrie de plantilles, aquí en podem trobar més, que ja les anirem veient més endavant. Aquí també tenim els diferents documents que hem anat obrint, amb ordre d'obertura, és a dir, que sempre podem anar a recuperar allò que hem obert fa una estona o fa uns dies, d'acord? Si jo vaig aquí, tant a document en blanc o a nou, aquí em torna a sortir les plantilles, aquí tinc el primer document en blanc. A la banda de dalt, aquí tenim tota la sèrie de menús per trobar el que vulguem fer i aquí tenim el paper on escriurem. La primera cosa que hem de pensar, quan vosaltres escriviu, sempre heu d'escriure tot seguit. Bé, si anem escrivint, veurem que una vegada s'acaba la línia, salta automàticament. És a dir, que hem d'anar escrivint tot seguit. L'únic que sí que farem és farem un Enter quan vulguem fer un salt de línia, és a dir, un punt i a part. Així, d'aquesta manera, si ara anem escrivint d'altres coses, jo puc seleccionar tot el text, selecciono tot el text, i si jo faig la lletra més gran o més petita, se m'adaptarà i anirà saltant també automàticament de línia. Bé, i ara me'n vaig a arxiu, me'n vaig a obrir i tinc l'exercici que haureu de fer vosaltres. Bé, mireu, aquí a la banda de dalt tenim una sèrie d'instruccions. Bé, primer que res, hem de saber que una vegada hem escrit el text, jo puc agafar i seleccionar el que vulgui. Per seleccionar, apreto el botó esquerre del ratolí i em desplaço per damunt. Ara tinc apretat el botó esquerre, deixo i ara tinc això seleccionat. Això vol dir que aquesta part que tinc seleccionada és la part que faré els canvis. Jo aquí tinc diferents tipus de lletra, per exemple, Arial, i aquí tinc tot un munt de tipus de lletra, dels quals puc trobar perfectament la més adequada. Trobareu tipus de lletra que a vegades no tenen accents. Són lletres que estan fetes pensant en els anglesos, i com els anglesos no tenen accents, no en contemplen. Llavors hauríem de buscar una altra. Les més importants porten accents, normalment.
Aquí tenim el tamany. Aquests tamanys són els més normals, però sí. Fixeu-vos que aquí, per exemple, hi ha del 24 al 26, però si jo aquí hi fico 25, també l'agafarà. D'acord? Quan hi faig enter, m'ha sortit 25. Aquí, aquest és puja i baixa el tamany, en vez de ficar el per aquí directe, jo podria anar augmentant o anar disminuint. Aquí també el que puc fer és canviar de majúscules a minúscules. En aquest cas, vinc aquí, selecciono aquest bocí, per exemple, que són minúscules, doncs jo podria dir tot en majúscules, jo podria dir tot en minúscules, podria dir tipus oració, a la qual m'agafaria els principis en majúscules, sí, o posar en majúscules cada paraula, té una sèrie d'opcions, d'acord? Bé, per exemple, continuem. Si jo tinc una part seleccionada, per exemple, aquesta paraula, si ho fico aquí, serà negreta. Si ho torno a ficar, marxa, la negreta. Cursiva, trac cursiva. Subratllat, trac subratllat, si torno a clicar. Aquí el subratllat té diferents tipus de subratllat, vull dir que si desenganxeu aquesta pestanya. Tachat. Subíndex, fixeu-vos. Això sí que significa el típic, allò de H2O, que és l'aigua, allò H2 petiteta, però doncs sigui això. El superíndex, petiteta dalt, quan fiqueu segona, aquesta A petiteta, tot i que la teniu també al teclat. Aquest seria una eina per fer títols, que ja us porta uns quants, aquí de fets, i a més, després ho podeu modificar. Teniu aquí un munt de... Això simplement és perquè hi jugueu. Jo no us ensenyaré, però és provar. Agafeu, seleccioneu una paraula o una línia i aneu provant a veure què us surt. Aquest d'aquí seria com els fosforitos aquests que subratlleu, amb diferents colors, tots són bastant fluorescents. El següent és el color de la lletra, podeu canviar també el color de la lletra. I el passaríem ja a aquesta altra banda, que seria l'alineació. Tenim aquí, per exemple, jo ho selecciono tot i dic, això ho vull alineat a l'esquerra. Fixeu-vos que això és recte i aquí tal com quedi. Alineat al centre, doncs tot queda alineat al centre, com si hi hagués aquí una línia. Aquest, alineat a la dreta. I el que utilitzarem més serà el justificat que està alineat a les dues bandes, que és com queda normalment millor. I si aquí teníem l'alineat, aquí tenim l'interlineat. Quan jo obro l'interlineat és la distància entre línies. D'acord? Bé, finalment, ja una vegada jo tindria tot això, el meu text arreglat, tal com jo el vull, hauríem de guardar. Per guardar, anem a arxiu i tenim dues opcions, guardar i guardar com. El guardar, primer fem el guardar com. Quan jo fico guardar com, en aquest cas m'aniria a examinar, i fixeu-vos, jo aquí trio, puc triar, aquí tinc tot l'interior del meu ordenador, per dir-ho d'una manera, i jo dic, doncs això ho vull guardar dintre de l'escriptori. I a l'escriptori dintre d'alguna carpeta. Doncs, quin nom li vull ficar? Doncs, exercici. I en quin format el vull guardar? Normalment, per defecte, us surt el Word. Però, fixeu-vos que teniu molts altres formats. El més important, el PDF, que us el crea directament aquí. D'acord? Bé, quan jo li ficaria, per exemple, així, el format de Word, guardar, ara
Tornem a exercici. Ara me l'ha guardat, fixeu-vos que aquí dalt fica exercici, i si ara jo faig canvis, jo el que no em cal tornar a fer és guardar com, sinó que simplement ficant guardar, ja me l'ha guardat. O ficaria aquest aquí dalt, guardar. De tant en tant, això va bé fer-ho, perquè si ens marxés la llum o passés alguna cosa, ja tindríem una còpia guardada. Si jo no he fet un guardacom i faig un guardar, directament me passe al guardacom. És a dir, primer li hem de donar un nom a aquest fitxer. Això també és molt utilitzat quan nosaltres volem fer un duplicat. Si jo això ja ho tinc bé i ho vull canviar, però vull quedar les dues versions, el que faria és obrir-ho, llavors el canvio de nom i així ho tindré guardat amb els dos noms diferents. I a la millor són fitxers diferents. D'acord? Doncs bé, fins aquí aquest primer vídeo amb les coses bàsiques per començar